Passa a disposició judicial l'home detingut per cremar contenidors a Palma. De 62 anys, se l'acusa d'haver calat foc a una bateria de contenidors del carrer General Riera. És el cinquè detingut per cremar mobiliari urbà de Palma des del gener. El perfil dels arrestats coincideix. Homes d'edat avançada que solen viure tots sols i tenen antecedents policials. Bon dia. I en crònica política, en les pròximes hores es pot tancar el pacte d'esquerres a l'Ajuntament de Palma, tot i que encara hi ha discrepàncies en les àrees de gestió de cada partit a cort. Avui s'ha celebrat el darrer ple abans que dissabte es constitueixi el nou Ajuntament. Podem i Més per Palma reivindiquen un major pes al consistori. A nivell autonòmic, les fonts de la negociació asseguren que l'acord està tancat al 95%. Mentre el Parlament, Partit Popular i Ciutadans s'han tornat a reunir per intentar un acord per al Consell d'Eivissa. Aquests vehicles negres operen a Eivissa de manera irregular. Són VTCs que o bé no tenen llicència per circular per Balears o bé els seus conductors no tenen els permisos adients. Segons la patronal del transport, a l'illa només hi ha 50 autoritzacions legals, però almenys 40 més actuen de forma irregular. En Johan és un cambrer d'un restaurant de Calvià que avui, només en arribar a la feina, ha fitxat amb el nou sistema que ha implementat l'establiment. Precisament avui ja es poden sancionar oficialment els qui no compleixin la normativa que va entrar en vigor ara fa un mes. El judici del procés pot quedar avui vist per a sentència. Després de 4 mesos de sessions, avui a hora baixa s'escoltaran les darreres paraules dels acusats. Al dematí, les seves defenses han assegurat que si bé es pot assumir la desobediència, no el delicte de rebel·lió. Ha incorporat un llenguatge propi. I els esports, Dani, el Mallorca ha fet el darrer entrenament abans de debutar el play-off. Sí, queda menys, ja només un dia, perquè debuti en aquest play-off a l'estadi de Somoix. Demà jugaran a Somoix contra l'Albacete, el partit d'anada de les semifinals. I fa uns minuts l'equip acaba d'arribar a l'hotel, on ja queda concentrat fins dissabte. Abans han fet el darrer entrenament a Somoix, a porta tancada. Moreno des de totes les cartes, però sí que puc veure que Budimir i Àlex López, que arrossegava molèsties, al manco han escalfat amb normalitat. L'entrenador no vol desaprofitar l'oportunitat que tenen davant. Seria una passada, no?, poder jugar una final, no?, i això ho tenim en la nostra mà. Crec que entre tots hem de desitjar-ho i hem de provocar-ho, no?, el fet de poder aconseguir-ho. Pugi o no, primer el Mallorca ja té tancat el primer fitxatge per la pròxima temporada. És aquest home que tenim aquí al darrere, Alexander Sedlar, defensa central de 27 anys, que acaba de guanyar la Lliga Polonesa amb el Piast. El fitxatge està tancat des del mes de gener. El jugador ha signat per les 4 pròximes temporades. I aquest és l'Atlètic Balears, que avui ha començat a preparar el partit de diumenge contra el Melilla a Som Malferit. El president i propietari del club, Ingo Volkmann, ha fet pinya avui amb l'equip, conscient que l'ascens a segona encara és possible. El jaciment de Torre d'en Galmés, a l'AEO, és un dels conjunts teleòtics més importants de Menorca. Des d'ara, els seus visitants ja gaudeixen d'una nova manera de conèixer com vivien els menorquins de fa 2.300 anys. Gràcies a la realitat virtual i a aquestes ulleres, els usuaris podran entrar en una casa del final del període teleòtic. S'ha fet una reconstrucció digital de l'estança amb els objectes i les peces arqueològiques recollits en els darrers 20 anys al jaciment.